Hola, us vaig explicar un conte que es diu Una mica perdut. Hi havia una vegada una família de mussols vivia al capdamunt d'un bosc. El mussol petit, un dia dormint, va caure i va arribar al capdavall del bosc on el veien uns quants animals del bosc. L'esquirol va baixar i li va preguntar: que estàs bé? I el mussolet li va dir: és que m'he perdut. On és la meva mama? Ui, no et preocupis, amic, jo la trobaré. Com és la teva mama? Mira, la meva mama és així de gran, va dir el mussol. Molt bé, molt bé. Segueix-me. Aquí la tens. La teva mare és aquí. No, no, va dir el mussolet, aquesta no és la meva mama. La meva mama té les orelles punxegudes així. Bé, d'acord, ja ho veig ja. Segueix-me, que la trobarem. Mira, aquí la tens. No, no, aquesta no és la meva mama. La meva mama té uns ulls així de grans. Ah, d'acord, ja ho veig ja. Segueix-me. Mira, què és aquesta, la teva mare? Ui, no, aquesta tampoc ho és. La meva mama? Oh, espereu, espereu, li va dir la granota. Jo conec la teva mare. Veniu amb mi. La teva mare t'està buscant per tot arreu. Què és aquesta, la teva mare? Oh, sí, sí que és ella, sí, mama. Moltes gràcies, va dir la mare del mussol. Que us agradaria pujar al nostre niu a menjar galetes? I tant, va dir l'esquirol, no hi ha res més bo que les galetes. I conte contat, conte acabat.